Joan Fuster, Josep Maria Espinàs i Gomercín Gomila, tres autors del domini lingüístic del català, units en una publicació il·lustrada per Palau Ferrer, artista que ens acull aquí de Montblanc. El llibre dels autors de l'Ocell de Paper du com a il·lustració un preciós dibuix de Palau Ferrer que evoca un episodi de l'Odissea. Els autors de l'Ocell de Paper d'aquesta col·lecció volen mostrar-nos un poc al nivell mínim en què era possible l'estat, la situació de la cultura catalana en el moment. Un moment complicat com són els anys 50 en què ha començat ja una certa represa després de la catàstrofe que va representar la Guerra Civil. Aquesta metàfora de l'Odissea jo crec que reflecteix molt bé el moment de la cultura catalana al llarg del segle XX i esperem que la navegació supere els cants de sirena.